Totes, perquè l'espai públic justament ha de ser públic, no privat. I per tant, qualsevol persona que vulgui fer una actuació que sigui en benefici de la comunitat, que no signifiqui la privatització de l'espai de manera sistematitzada, sinó que faciliti que hi hagi un ús més ampli de l'espai públic, té el nostre suport. Per tant, nosaltres el que creiem és que l'espai públic ha de ser un espai de qualitat, que ens hi hem de fixar molt perquè mai es privatitzi amb alguna activitat econòmica específica, i l'espai públic ha de ser entès com part del patrimoni dels que no tenen patrimoni, és a dir, com a patrimoni de la gent que viu a la ciutat. L'associacionisme juvenil necessita espais on poder tirar endavant els seus projectes i després té la utilització de l'espai públic com qualsevol altre sector social. Jo crec que l'espai públic és de tothom i tothom l'ha d'utilitzar. Això només té com a prerequisit el pacte per la convivència, és a dir, que tothom puguem utilitzar-lo respectant els drets dels altres. Jo crec que no hi ha més limitació que aquesta. L'espai públic està per tothom, i especialment també pels joves. I això s'ha de poder fer pactant en cada moment les condicions. Això és quelcom que en els barris i en els districtes es viu dia a dia. La convivència és el gran repte de la ciutat, però és un repte absolutament assolible i, per tant, jo veig com dia a dia això es va fent i a vegades implica pacte i això és el que s'ha de fer, lograr aquest pacte perquè tothom hi sigui present. Donar-li suport. Primer hem de creure nosaltres en l'associacionisme juvenil, no? Hem de donar-li suport, escoltar-los. És veritat que hi ha cops que hi ha conflictes d'interessos d'un espai, això és veritat, però el que no té sentit és que amb altres col·lectius no hi hagi aquest conflicte i en canvi amb la gent jove sí, no? Hem de marcar unes regles d'entesa de com s'han de fer les coses perquè no generi més molèsties de les necessàries a la gent, però jo crec que una de les tasques importants és donar resposta a aquestes necessitats dels joves. Per això jo deia que és tan important que hi hagi una regidoria i que tingui una acció transversal, perquè si no sempre tots seran dificultats. La societat és plural i per tant l'associacionisme també ho ha de ser. Nosaltres des del Partit Popular volem fomentar aquest associacionisme més plural i que també pugui gaudir de l'espai públic. L'espai públic ha de ser de tots, l'espai públic ha de ser de tothom i per això s'ha de protegir el jove, s'ha de protegir el ciutadà que pugui gaudir d'aquest espai públic. Per poder gaudir d'aquest espai públic és necessari seguretat, perquè la seguretat et dona llibertat i la llibertat fa que siguis més autònom i que per tant siguis com a persona més puguis gaudir d'aquest espai públic i puguis realment fer el que ha de fer qualsevol persona en un país civilitzat. Gaudir, disfrutar d'un espai públic, d'un parc, gaudir d'un carrer i que aquest carrer, que aquest espai públic no sigui només o que no sigui abusat pels incívics, sinó que la gent normal, els joves normals, puguin gaudir i puguin disfrutar també d'aquest espai públic. Nosaltres creiem que a Barcelona s'ha anat imposant en aquests darrers anys un model de gestió i d'ús de l'espai públic molt lluny del que hauria de ser un ús democràtic, obert, pluralista i inclusiu de l'espai públic. És a dir, ha anat guanyant força el model prohibicionista i punitiu. I per tant aquí tenim una batalla a guanyar. Hauríem d'aconseguir substituir l'actual ordenança del civisme de l'espai públic per un model radicalment diferent. Un model en el que els usos en tensió de l'espai públic es poguessin regular a través de l'acord, del diàleg i on la gent jove hi tingués molt a dir i on les pràctiques juvenils d'ocupació de l'espai públic poguessin garantir-se al costat de qualsevol altra pràctica, fins i tot aquelles que desafien més les pautes culturals establertes a la ciutat per part de l'establishment.